El que intentem és explicar a la gent això que t'he comentat, de dir, doncs, aquí tens un plus, tens una oportunitat, no és una barrera, no és un... a més que tinc el castellà, he de parlar el català, o si ja parlo el castellà i tothom m'entén, per què he de fer ara l'esforç d'aprendre el català? El que nosaltres expliquem és que el català és una oportunitat perquè la persona, primer, tindrà més possibilitats o tindrà una eina més per integrar-se a la societat. Després, en el cas que sigui una persona que digui el castellà com a llengua materna, no? Que vingui de Llatinoamèrica o d'altres llocs, diem que amb el castellà, amb el català, tindrà més oportunitats. I després, perquè coneixent una llengua com és el castellà, és relativament fàcil aprendre també el català. Per tant, aprendre'l, comprendre'l i parlar-lo és senzill, no requereix un esforç molt gran. Per tant, amb poc esforç pots aconseguir un resultat molt positiu. Pots aconseguir un plus que t'ajuda a integrar-te i a participar a la societat i, a més, és un plus que et pot ajudar a l'hora de trobar feina o a l'hora de fer millor la feina que tu puguis fer. Si estàs treballant en l'àmbit de la restauració, d'hotels, bars, que a Catalunya és un motor industrial, tot el tema del turisme, doncs és una cosa que t'aporta en positiu, no et restarà mai. Vull dir, sempre, en tot cas, t'ajudarà a fer millor el que ja fas.